tornem tremendos, microfonatis, perquè entris a l'embús amb la força d'un mamut. Ja som aquí, el va parir. Tornarem dilluns que ve, no hem marxat al PSG, tornem tremendos. Al matí la mare que el va parir. Tornem crocantis el dilluns 30 d'agost a Flashback. El gran Germán, el Carles Pérez, a les 6 del dematí, cafè, cigarro i va parir, tornem tremendos.